Hola, continuem amb una situació meteorològica molt similar a la d'aquests dies passats, amb aquesta massa relativament càlida per l'època de l'any i també amb la presència dels núvols alts i mitjans que ens han anat creuant durant tota la jornada. A les mapes previstos de pressió en superfície i precipitació podem observar com la situació és la mateixa. Aquest flux de component sud i oest, que sobretot deixa precipitacions a l'oest peninsular i en canvi sobre Catalunya només aporta nuvolositat de tipus en general alt i mitjà, sobretot núvols més abundants al sector occidental del país. De cara a la jornada del dijous, què hem d'esperar? Doncs novament l'arribada de núvols alts per l'oest del territori seran una mica més abundants al sector occidental del Pirineu i Prepirineu, on també arribaran alguns núvols mitjans, però en general predomini del sol i amb una temperatura que serà més alta tant pel que fa a la mínima com a la màxima. De cara a la jornada del divendres, pocs canvis. Els núvols seran menys abundants, s'imposarà el sol amb cel serè o poc ennuvolat per algunes pinzellades de núvols alts, una temperatura mínima que serà una mica més alta i màxima similar a la del dia anterior. I ja de cara al dissabte també és dia amb pocs canvis respecte a divendres, i és que continuarà imposant-se el sol amb pinzellades de núvols alts que no han d'impedir que predomini l'ambient assolellat al llarg de tot el dia i amb una temperatura al centre de la jornada que pujarà. I això és tot de moment des del Servei Meteorològic de Catalunya.